Saps quina va ser la nit del Francisco? No. Doncs la del 23 de febrer del 1981. Per què? Què va passar? Doncs va ser una nit molt llarga per alguns, ja que un militar anomenat Tejero va fer un cop d'estat entrant al Congrés dels Diputats junt amb els altres militars. Ui, així sí que devia ser una nit de mal passar. I molta gent tenia l'orella enganxada a la ràdio per saber com acabaria tot plegat. Ah, vet aquí el nom. Bé, doncs per aquella època el grup Tequila estava a les llistes d'èxit amb la cançó Salta i Juan Pardo enamorava les noies amb el No me hables! Así. No me mientas que me duele que me traten así. Ya no sé si dejarte de lado o fingir que me voy por no verte. Si total ya conoces mis fallos y al final me tendrás a tu suerte. Y no me hables, no me hables. Así, no me mientas que me duele que me traten así. Pues saber que tiene de malo querer como estoy queriéndote. Si un día comías en mi mano, porque hoy no has de reconocerlo. No me hables, no me hables. Que me duele que me intenten mentir. De cada día nuevo no te prendes del consejo. Te molesta pues evitas el que te hablen de mí. Es que el llanto de mi cuerpo no atraviesa tu ventana. La mantienes bien cerrada y solamente para mí. No me hables, no me hables. Así, no me mientas que me duele que me traten así.